Vull només apuntar, ja que segur que les meves companyes de taula incidiran en més detall amb el tema, que la jornada arriba en un moment en què la musculatura legal que recull, empara i promou l'ús de la justícia restaurativa s'ha enfortit de manera considerable. Em refereixo molt específicament a l'aprovació de la recomanació del 2018 del Comitè de Ministres del Consell d'Europa als Estats membres en matèria de justícia restaurativa, la qual podeu trobar a la web del CECFE, i la regulació que del tema se'n fa a la llei 4/2015 de 27 d'abril de l'Estatut de la Víctima del Delicte. A part del valor material d'aquestes dues regulacions, vull destacar el fet que la seva sola existència genera un espai d'obligacions i compromisos i drets que reforcen el que a casa nostra s'ha desenvolupat ja des de fa anys, més per convicció que per un model i per un model de país que per un mandat legal. En relació al programa d'avui, vull fer esment a l'encert que considero que té la seva configuració en tres tempos diferents però molt ben integrats. La reflexió acadèmica, càrrec d'en Josep Maria Tamarit, el debat simbòlic entre el paradigma de la justícia ordinària i el de la justícia restaurativa sumen o són dues coses diferents, que anirà a càrrec d'Isabel Cabós i Carme Gil, perdona, magistrat, mira que ens coneixem i m'equivoco poder pel nom ara. I per fi farem un aprenentatge pràctic mitjançant l'ús de la teatralització. No m'allargo més. Només voldria manifestar el convenciment que la jornada cobrirà les vostres expectatives i oferir al Centre d'Estudis com un aliat amb tota aquesta primera iniciativa i que espero que tingui continuïtat en un futur. I per tant, que la celebració de la Setmana de Justícia Restaurativa esdevingui una tradició assenyalada davant en mà a la nostra planificació anual d'activitats a Sagarra. Moltes gràcies a totes i a tots. Molt bon dia a tothom. Com cada any, com bé deia la directora, del 18 al 24 de novembre es celebra la Setmana Internacional de la Justícia Restaurativa. Em sentiu bé? Sí? Va. Hola? Sí? Aquí. Sí? Perfecte. Dèiem, com cada any, del 18 al 24 de novembre es celebra la Setmana Internacional de la Justícia Restaurativa. Aquesta setmana és promoguda pel Fòrum Europeu de Justícia Restaurativa, organització europea, de la qual el Departament de Justícia n'és membre fundador. I té com a objectiu la difusió i impuls d'aquest model de justícia que cerca una resposta reparadora al delicte i a les conseqüències per la víctima, l'infractor i la comunitat que hi són afectats. Per primera vegada, des de la Direcció General i amb la col·laboració del CECFE, ens sumem a aquesta celebració i esperem seguir-ho fent en els propers anys, contribuint així a la promoció d'un model de justícia en la qual hi creiem fermament. La jornada d'avui és una jornada de presentació i de difusió. Perdoneu, eh? De difusió sobre què és i com s'articula la pràctica de la justícia restaurativa. També veurem quin és el seu impacte a través del testimoni de persones que han pres part d'un procés restauratiu. La jornada penso que fa un molt bon dibuix del que és avui la justícia restaurativa al nostre país i ho farà d'una manera amena i pràctica. M'agradaria, però, remarcar també, aprofitant aquest espai, reptes de futur. La justícia restaurativa no és només una possible alternativa a la justícia tradicional, sinó que a més pot contribuir un complement que aporti importants elements socioeducatius i rehabilitadors durant un procés d'aplicació a la justícia penal tradicional. Conseqüentment, la justícia restaurativa no té sentit només en un moment previ a la sentència, l'hauríem de fer possible en qualsevol moment del procés penal. Malgrat que existeixen algunes pràctiques en aquest sentit a casa nostra, aquestes afirmacions contribueixen un repte per la direcció. Repte que esperem poder afrontar en el context, no? Quan el context econòmic pugui millorar i ens permeti dedicar molts més recursos a aquest paradigma de resposta penal com a paradigma de futur. Agrair als organitzadors, als ponents, als participants, la seva implicació a l'organització d'aquesta jornada i a tots els assistents. Espero que sigui del vostre interès i ben útil. Moltíssimes gràcies. Gràcies.
Sí, bon dia a tothom. Moltíssimes gràcies, directora, per haver-me convidat a participar en aquesta taula i també doncs, felicitats a vosaltres perquè avui la podreu gaudir. Jo us voldria llançar una idea. Una idea per la reflexió que possiblement ja estigui en el cap o en el text de les persones que us parlaran, però que m'agradaria que ens aturéssim un moment, que és parlar de l'ètica de la cura. L'ètica de la cura. Ja sabeu que és un sistema de pensament que el que pretén és substituir com a eix central la cura en lloc del capital. Que l'eix d'una societat sigui l'atenció, la cura a les persones més que els guanys, beneficis o el producte interior brut. I jo crec que és especialment important perquè en ocasions sembla que se'ns oblida que no hi ha solucions abstractes als problemes concrets. No hi ha solucions abstractes als problemes concrets. Tota l'ètica, el moviment d'ètica de la cura va néixer molt cap als anys 80, molt vinculat al moviment feminista, molt centrat en aquestes tasques que essencialment i majoritàriament feien les dones, que és l'atenció, la cura de la llar, dels infants, dels grans, dels demés. Però jo crec que avui en dia ja ha transcendit el gènere i jo personalment crec que les dones no estem biològicament determinades a la cura, però sí que hem après que sorgeix de l'aprenentatge aquesta vocació de cura. I com a aprenentatge no té gènere. L'aprenentatge està obert a tothom, no al gènere. I a més perquè crec que la cura no és una professió, és una actitud. És una actitud que tots els professionals, vinguem d'on vinguem, hem d'apostar, hem de dir que hi som, aquí. Perquè la cura el que vol dir és posar l'atenció en les persones que estan al costat nostre. La cura és el principi bàsic de la justícia restaurativa, el col·locar en el centre a la víctima, però també a la persona del agressor o agressora. És no descuidar-se a ningú, és tenir clar que la societat només avança en la mesura que es fa responsable de les persones que l'integren i en té cura. I això jo és el que m'agradaria que reflexionéssiu, si és aquesta la nostra aposta. I jo crec que no tenim opcions. Ha de ser la nostra aposta si volem una societat que tingui els principis fonamentals, el valor de l'ésser humà com a eix motor. I una darrera reflexió que a vegades també se'ns oblida, i això ja ho deia la psicòloga Carol Gillian, crec que es deia, o Gillian, una cosa així, i és que el principi bàsic és aconseguir l'equilibri entre la cura amb un mateix i la cura cap als altres. No podem encarregar-nos de la cura dels altres si no prenem atenció en la cura a nosaltres mateixos. I això crec que tots els professionals que estem aquí, de justícia, serveis socials, el món penitenciari, ho hem de tenir molt clar, que per poder donar un bon servei no podem deixar de posar atenció en com estem nosaltres. I hem d'invertir temps també en la nostra pròpia salut personal. Aquí us deixo aquesta proposta de que parleu si val la pena que apostem per aquesta ètica de la cura. Moltes gràcies.